Hola, sóc en Raimon i bé, en aquest vídeo simplement et vull fer saber que ja és a punt el mapping de dins de l'església de Montclar. Potser ja estaves al corrent del projecte, vaig fer un finançament, un crowdfunding a Verkami que no va aconseguir l'objectiu de finançament, però bé, la cosa ha seguit endavant. Gràcies a alguns donatius de persones que han volgut col·laborar amb la causa. I bé, ara ja està muntat i es pot visitar fins al dia 5 de juliol. Ai, d'agost, perdona. 5 de juliol ja ha passat. I bé, ahir li explicava a la meva tieta, que ja ho tenia a punt, i se'm va acudir que una bona manera de transmetre-li com mirar aquest màping o de què es tracta és que, bé, és un màping que es pot anar a mirar com molts altres espectacles audiovisuals d'aquest tipus amb què m'he inspirat. Es pot anar a mirar com aquell qui va a resar a l'església, no? Quan una persona va a resar a l'església va a buscar un espai d'introspecció, de recolliment, en aquest cas potser no de silenci exactament perquè no és ben bé silenci el que hi ha, però sí, en tot cas és un diàleg que no és en paraules, és diferent i es pot experimentar amb el so, es pot cantar, etc. Cada un una mica pot jugar amb la instal·lació com li vingui de gust o com es senti còmode. I bé, aquesta és la idea, és anar allà dins l'església, trobar-se amb el que et trobaràs, i en funció d'això, doncs, gaudir-ho de la manera que tu vulguis i que tu ho entenguis, etc, etc, etc. I res més, bé, per també dir-te que per ajudar al finançament trobaràs una guardioleta allà, per si vols posar alguna moneda. Si m'ho prefereixes donar en persona, doncs, també és una altra opció. I si no pots donar res o no vols donar res perquè no t'ha agradat, és una altra opció, també. I res més, t'animo a venir a veure-ho, sàpigues que el dia 5 és Festa Major a Montclar i pots aprofitar. Bé, de fet és tot el cap de setmana, el dia 4 al vespre, el 5 i el 6, i res més, espero que ens hi veiem, i si no, fins aviat.